La idea de paradisos fiscals és una idea incompatible amb la democràcia. A nosaltres la ciutadania es vota per poder establir polítiques tributàries que permetin que els ingressos que obtenim a la ciutat reverteixin amb serveis pel conjunt de la ciutadania de Barcelona. I per tant, tenir un paradís fiscal o operar en un paradís fiscal, i sobretot quan s'opera de manera il·legal, és falsejar absolutament el principi democràtic.